El sorteig de la Loteria Nacional d'aquest dissabte 11 de desembre va deixar part del seu primer premi, dotat amb 600.000 euros, a Navarcles. En concret, va ser l'administració número 1 de la població, ubicada a la plaça de la Vila de Navarcles, la que va repartir els dècims de manera compartida amb una altra administració de València. El número premiat amb el primer premi era el 95.305. De moment no ha transcendit si va ser molt o no repartit.